Cal plantejar-ho bé quan volem arrossegar una funció buscar V baixa. Recorda que si tens dubtes de com aplicar-la pots veure el vídeo de l'enllaç que ho explica. Moltes vegades, no només voldrem obtenir una dada concreta de la nostra taula sinó algunes dades del registre o fins i tot el registre sencer. Aquest és el nostre cas. Redactem la funció de la manera habitual i veiem que efectivament obtenim la resposta de l'article indicat pel primer trimestre. Recorda que la cel·la s'il·lumina mitjançant una altra opció, el format condicional, que en aquest cas utilitzem per facilitar el visionat de les dades. Així doncs, la funció rutlla per aquesta primera cerca però no la podrem arrossegar ja que fallarà, com pots comprovar. Anem a veure què ha passat. En primer lloc se'ns ha bellugat el valor buscat. Ara veus que assenyala una cel·la buida. Caldrà immobilitzar-la amb el signe $. Editem la funció original i apliquem el $, davant de la fila ja que arrosseguem en vertical. Si escrius $, davant la columna tot anirà bé però no és necessari. Tornem a estirar. Hem solucionat part del problema però encara falla. Ara veiem que la matriu també se'ns ha bellugat provocant errades. També procedirem a immobilitzar i de nou només caldrà que posem $, davant de la fila. Posant a més no provocarà errors però no servirà de res. Ara ja tenim resultats. Vigila perquè poden ser erronis com és el cas. Ara falla la columna de retorn. En aquest cas no s'ha bellugat i és que no és una cel·la sinó una xifra. En aquesta ocasió caldrà fer les modificacions funció per funció indicant la columna correcta. Fixa't com anem canviant un per un el número de columna. Ara sí, ja ho hem resolt. Sembla una feinada però és una funció molt potent. De fet, en versions recents de l'Excel s'ha resolt el problema amb les columnes de la manera que veus en pantalla. Només cal que adaptis l'estructura a les teves necessitats. Gràcies a aquesta evolució, ara ja no cal ni arrossegar. Tot un avanç.